Sandels es una cerveza finesa. Veiem que l'etiqueta és superxula, l'ampolla és de 33 centilitres però sembla algú més petita. No entenc res l'etiqueta perquè està tot en finès i aquí la tenim, imagino que és una lager. És afruitada al nas. I finíssima. I està molt bona, intentaré posar un link a veure què tal, que ja, doncs res, una més.